Ara com ara, no hi ha cura ni es coneixen les causes de la malaltia d'Alzheimer. Per aquesta raó, el primer objectiu dels experts és arribar a un diagnòstic precoç per endarrerir els seus símptomes tant com sigui possible. S'hi lluita des de diversos fronts. Un és trobar biomarcadors per detectar la malaltia amb una anàlisi bioquímica. Un altre, desenvolupar tècniques de neuroimatge per veure les parts del cervell afectades. I una última és trobar fàrmacs que ajudin a mantenir l'autonomia del pacient. Els museus són història. Són històries d'una ciutat, són històries d'un país, són històries de les persones. Perquè el Frederic Marès era un col·leccionista, col·leccionava peces petites de la vida quotidiana. I perquè quan tenim Alzheimer, les portes dels museus se'ns tanquen. Mercè Boada és directora mèdica i membre fundadora de la Fundació ACE, Institut Català de Neurociències Aplicades. Per la seva tasca, recentment, ha rebut el Premi Josep Trueta, concedit per la Generalitat. A la doctora Boada li agrada definir la malaltia de l'Alzheimer com un tsunami. Quan la veiem, ja és massa tard i el mal que farà no es pot aturar. És per això que un diagnòstic precoç és essencial per retrasar els símptomes. L'objectiu és identificar biomarcadors que permetin assenyalar la presència d'una de les proteïnes anòmales de l'Alzheimer, la beta-amiloide, i així avançar-nos els seus efectes. I aquests marcadors els podem veure tant a la sang, com al líquid que hi ha al cervell, com amb les proves de neuroimatge, que ens explicaran què està passant amb aquest cervell en viu, i quan tinguem aquesta amalgama de situacions diferents, podrem començar a tractar molt precoçment la malaltia d'Alzheimer abans de tindre demència. Els medicaments que tenim ara són útils però limitats en el temps i els nous fàrmacs que es dissenyin estaran vinculats amb el descobriment de nous gens implicats en la malaltia i la seva acció sobre l'activitat del cervell. Cada una d'aquestes peces del joc d'escaig és amb la que un gen determinat amb una funció determinada farà que puguem dissenyar un fàrmac ja no personalitzat, sinó un fàrmac de precisió. Encara estem lluny d'aconseguir noves teràpies, però la direcció en la que s'investiga sembla el correcte. Molts científics creuen que conèixer l'origen de l'Alzheimer portarà a la seva cura, i per fer-ho, aquestes són les claus de l'èxit. Una, perdre-li la por. 2, anticipar-nos. 3, la biotecnologia. 4, l'arsenal terapèutic que està molt dirigit. I, per 5è, la gran generositat dels malalts en voler participar en recerca, perquè en la recerca d'ells està l'èxit de demà.